La biblioteca de l'Anne, d'Inga Moore. Cada vespre, després de sopar, l'Anne explicava un conte a la seva família a la vora del foc. Però un vespre a l'Anne ja no se li acudia cap conte que no hagués explicat abans. Per què no ens en llegeixes un de conte? Així que l'Anne se'n va anar a casa als veïns a demanar-li si li podien deixar algun conte. Però l'ossa no en tenia cap. Tampoc cap altre animal del bosc, ni la senyora Toixó, ni el senyor Guineu, ni la llebre, ni el talp, ni els tres senglars, ni tan sols els castors tenien cap llibre de contes per deixar-li. Així doncs, l'endemà l'Anne va anar a la biblioteca de la ciutat. I la bibliotecària li va dir: hi ha molts contes per triar, què et sembla si comences amb la Caputxeta Vermella, el gat amb botes i potser la Ventafocs? L'Anne se'ls va endur tots tres. I l'ossa, quan va veure la pila de llibres que duia l'Anne, li va dir: podríem venir nosaltres també a escoltar aquest conte? I aquell vespre, després de sopar, ella i els seus cadells van anar a casa de l'Anne a escoltar el conte de la Caputxeta Vermella. L'endemà l'ossa li va explicar a la senyora Toixó: ens ho hem passat tan bé a casa de l'Anne, ens ha explicat la Caputxeta Vermella. I aquell vespre, ella i els seus cadells, tots, es van afegir a escoltar el conte aquell vespre al gat amb botes. L'endemà al vespre, a més dels seus cadells i la senyora Toixó amb el seu marit i els seus fills, l'ossa va convidar el senyor Guineu a escoltar la Ventafocs. El senyor Guineu, podeu pensar, va anar-hi també amb la seva dona i els seus cadells i s'hi va apuntar la llebre. I els pocs senglars van anar-hi amb els seus garrins. Passeu, passeu, endavant, com més serem, més riurem. Però l'espai començava a ser una mica just. I la senyora Anne descansava de portar xocolata desfeta per tothom. A última hora, sabeu, mireu, es va afegir la família dels castors. Allò semblava una llauna de sardines. L'Anne gairebé no tenia espai ni per explicar el conte ni per ensenyar els dibuixos, com estem fent ara. La cosa es començava a complicar. Així que l'endemà, al matí, l'Anne va parlar amb la bibliotecària per telèfon. Tot seguit va anar al dipòsit de cotxes vells i va adquirir un autobús vell. Mireu, va posar mans a la feina, el va arreglar, el va transformar, va posar prestatgeries, el va posar molt i molt bonic. I llavors, quan estava tot a punt, se'n va anar cap a la biblioteca. A la biblioteca li van deixar quantitat de llibres de contes i va omplir l'autobús amb tots aquells contes. Uns llibres perquè la ossa, els toixons i tots els animals poguessin venir a llegir. Però tots van dir: però si no sabem llegir, què farem nosaltres si no sabem llegir? L'Anne va ensenyar a llegir a l'ossa. L'ossa va ensenyar a llegir a la senyora Toixó. I ell em va ensenyar a la llebre. No, esclar, per sort d'això se'n va ocupar la senyora Anne. I després la llebre va ensenyar al senyor Talp. La llebre i el Talp van ensenyar a llegir als senglars i els senglars als castors. Així tots van començar a visitar l'autobús. Agafaven els llibres en préstec amb tota mena d'històries que després llegien cadascú a casa seva. Ja ho veieu? Cadascú amb la seva família o a casa dels veïns, perquè llegir en companyia ho trobaven tots molt divertit. Però ningú no llegia els contes tan bé com l'Anne, i sovint la seva sala d'estar encara s'omplia de tots els animalons, però no tots alhora. Així estaven una mica més amples i no estaven estrets com sardines. I conte contat, conte acabat. I aquest llibre està dedicat a tots els bibliotecaris i bibliotecàries, però jo el dedico a totes les companyes, aquestes que passen per tot Catalunya amb el seu bibliobús, portant llibres a tots els llocs on no tenen una biblioteca, amb parets, o una caseta de contes, com aquesta, des d'on estem contant.